Com valora el missatge del rei Felip? Bueno, m'he escoltat ara mateix el missatge i crec que és injust que parli de que el que va passar el dia 1 d'octubre va ser il·legal, quan realment ha d'haver una diferència, sempre ho dic, de lo legal i lo moral. I no és res moral que la gent vagi a votar i es pegui per votar. I el que em sembla fatal és que Felip no digui res de que els guàrdies civils van pagar gent innocent que només anava a votar com el que va comprar el pa. Doncs vaig a votar i ja està. I il·legal és una cosa que ho fica una Constitució. Però és que quan jo vaig a fer una comparació és forta, però quan el Hitler ficava algo il·legal, saps? Una cosa és il·legal i una altra cosa és que sigui humà. I no és humà no deixar votar. Realment és expressar-se. Però clar, amb la llei Mordaza, pues, què volem? Com valora el missatge del president Carles Puigdemont? Doncs crec que és molt valent per la seva part el dia següent del missatge del Felip que vagi ell en contra del que ha dit i a sobre que vagi dient això de que els catalans ho han fet bé i ho han fet en pau tot, la manifestació ha sigut pacífica i això és el bo que té. No vull dir que estigui d'acord amb tot el que diu Puigdemont ni la seva forma de fer les coses, però crec que el missatge que va fer el dia 4 és bastant positiu i bastant ben dit i sobretot valent. I bueno, això és tot.